comentava, aquesta és la porta principal. Haurem de mirar el que és el tema de la targeta. Mira, et presento l'Eli, és la tècnica de comunicació. Hola, jo sóc el Lluís, el nou assessor del director. Espero que siguem bons amics i que m'ajudis a entrar a fons en aquest departament. Jo hauria de començar una reunió d'aquí 5 minuts. Eli, li expliques com funcionem aquí? I tant. Serà un gran plaer que m'ho expliquis tu. Però escolta, per fer-ho més fàcil i no molestar gaire els companys, què et sembla si m'ho expliques tot dinant? Així m'expliques una mica els llocs que hi ha per aquí, prop de l'oficina. Val més que ho fem aquí, que tenim tots els papers i els documents. Dona, però no calen tantes formalitats, no? A la vida les coses les podem fer molt més disteses. Saps què passa? Que és que m'encantaria encaixar a fons amb tots vosaltres com més aviat millor. T'ho dic de bon rotllo, pensa tu. Eli, disculpa. Hi ha uns documents que hauries de signar, Lluís. Els està esperant l'assessoria jurídica. Parlem un moment? Sí, i tant, i tant. Eli, aquesta nit, quan acompanyem el director TV3, et puc portar amb el meu cotxe. Així, quan acabem, podem anar a prendre una copa, què et sembla? Em sap greu, Lluís, però demà m'he de llevar d'hora, millor un altre dia, sisplau. Bé, doncs un altre dia, cap problema. Dona, si aquest tio no t'agrada, no li hauries de donar esperances. Però què he fet jo? Eli, com tens la pàgina web nova? El director la vol acabar d'avui mateix. Ja l'estic acabant. Ah, perfecte. Doncs avui quan sortim ho celebrem. No em pots dir que no, Avui no. T'ho vaig dir. Aquest tio és així i tu ets massa simpàtica. Mira com a mi no m'empaita.